This love could be barbarous, barbarous, barbarous. Si voleu un viatge diferent i inoblidable per a visitar un lloc especial i únic, només cal que ens acompanyeu en el nostre recorregut per les costes i muntanyes de la Comunitat Valenciana. Amb un viatger inesgotable, creador consumat i artista del Renaixement, descobrirem la seva fascinació per la música, els bons vins i la Marina Alta. Viatgem amb l'espectacular Edu Soto. Com voleu que aquest no sigui el meu lloc al món? Si és que és aquest. Home, va, va, va. Les aigües del riu Túria i el parc natural que l'envolta en passar per Pedralba ens contaran els seus secrets i podrem entendre per què Paola Dominguín va triar este racó del món per a viure. Naturaleza, sol, buenos amigos... I passejarem pel Cinturó Verd de València, una horta que s'estén fins a la mar i que ens ofereix paisatge, menjar i racons per a perdre's i gaudir. I ho farem de la mà de la nostra estimadíssima Mari Giner. Sentim una energia tan bonica, tan especial, que això no se pot explicar. Seguiu el nostre deixant per a descobrir les meravelles de El meu lloc al món. Des del cim del Montgó, o de les serres de Segària o les Eldetes, que miren la mar Mediterrània des de la Marina Alta, albirem l'horitzó envoltats de romer, ginesta i bruc. I si parem atenció, entre les roques i barrancs podrem trobar raboses i senglars o veure l'imponent vol de l'àguila cuabarrada. Entre tot aquest esplendor natural, recorrent senders i turons, trobem un animal molt especial que, encara que no és una espècie endèmica de les nostres muntanyes, sent aquestes terres com a part del seu paisatge. El nostre convidat, Edu Soto. Hola, amics. Soc l'Edu Soto i aquí estic disfrutant de la naturalesa. M'agrada molt fer les coses que m'apassionen. Una d'elles, doncs, està aquí divisant el Montgó, aquí a la Marina Alta, perquè des d'aquí a dalt puc disfrutar d'una de les meves passions, que és caminar, disfrutar de la natura, del paisatge, de la brisa, del mar i d'alguns amics que deuen estar per aquí baix, que em fan sentir que aquest és el meu lloc al món. Hi ha un element que és ideal per aquesta cosa que m'agrada a mi tant, que és el bon rotllo amb la família, amb els amics. Crec que ja us hem donat masses pistes, no? El vi. A mi el vi és una beguda que m'agrada, que quan ja tens una edat comences a apreciar-la d'una altra manera, no? I després per compartir. És una beguda estupenda per compartir amb els amics, amb la família, quan venen els sogres a casa. Vinga, us vull obrir una bona botella de vino. Mai falta, no? Doncs això és una vetllada estupenda, no? És que així a Jesús Pobre es viu molt bé. I es treballa bé, també. Sí, això és un regal, poder treballar així i fer viticultura. Què té el vi? Que és una beguda per compartir, per estar en família, per estar en un moment molt agradable. És un bàlsam, o sigui, ja no és que potencie quan estàs en una conversació o que veies les coses més boniques, que és així, no? Sinó que jo podria dir-te que fent vi és quan més he après de la meva comarca, de la gent del meu poble, de qui érem. Thank you.
Mare. Dime. Aquí estan els teus fills, no? Pues sí. No sé a quin vull més. Això és com, a qui quieres más, a papá o a mamá. Sí. Sí. No pots escollir, no?, entre els, les teves varietats. No, perquè és que, a més, tratem de que... pues tindre un portfolio on pugues oferir vins que siguen diferents, perquè hi ha un vi per a cada ocasió. Aquest, pues... aquest per quina ocasió seria? Aquest és l'àmfora. Sí. Un nom molt bonic, també, a més a més, d'on surt. Sí. Este seria el més gastronòmic. Té molt de pes, molt de volum en nas i en boca. Hi ha que acompanyar-lo en un menjar en pes. Potser un peix gras li aniria molt bé. Altres, doncs, un rodaballo. Por ejemplo, sí. O una gamba de Dénia. El vi de así te que anar en gamba de Dénia. Como tiras para la tierra, ¿eh? Sí, clar, bien, clar. Bien. Pues con gamba. El tema ya, copas, gin tònics, etc. Ho vaig deixar als 30 i pico. Ara, als 40 i pico ja sóc més... m'he calmat una mica, ja estic més tranquil i m'agrada prendre un bon vi assegut en una taula. Una cosa, sempre associem el vi blanc per peixos i el negre per carns. No, això és veritat? Això és un avorriment. Igual que el vi dolç, jo també faig un dolç de moscatell, sempre mengem postre i dolç. Massa sucre, això empalaga. Hi ha que explorar. La gastronomia té tants camins bonics per a trobar que tenim que anar mesclant-ho. I a cada un li agrada anar una cosa, això no és la Bíblia. I tant. Cada cop m'agrada més el conèixer bodegues petites com aquesta, que fan coses molt artesanals, molt personals i que crec que val molt la pena. El xiulit l'ha dibuixat el teu fill i a més surt el teu fill aquí a l'etiqueta. Nosaltres diem així xiulit a algú que és molt flac, molt magre i que pesa poc. Oh. És un xiulit, no? Jo li dic a Pepe, al meu fill, xiulit. I mon pare me diu a mi xiulit, així que me pareixia... Doncs mira, brindo per tu pels projectes que involucren el pensament en les nostres criatures, que jo també ho estic fent, i crec que és molt maco. Moltes ens fa treballar amb més alegria, no? És de veres. Moltes gràcies. He descobert que hi ha molts vins a València molt bons i res, m'estic aficionant molt. De fet, a Madrid vaig amb una vinoteca que té molts vins d'Alacant, de València, i sóc un gran aficionat als vins d'aquesta zona. You're just too good to be true. Fa més de 8.000 anys que els éssers humans es van assentar en el punt en el qual les aigües del Serrans s'enfilen cap al Mediterrani. I ho van fer a la ribera d'un riu generós i exuberant que ha regat hortes i ha vist fluir i créixer la vida de tota una comarca. Pedralba està lligada al riu Túria perquè els antics pobladors van trobar a la seva riba el seu lloc al món. I també ho va fer la nostra convidada, que va canviar la vida urbana, les passarel·les i els flaixos per l'aire lliure i la vida rural. Avui viatgem pel riu de la vida de Paola Dominguín. El meu lloc al món, el Túria. Un sitio en el que he descubierto tranquilidad, paz, naturaleza, en fin, me llena el alma. Y lo más importante, ha hecho que me olvide del coche. Lo mejor de cuando llegué a Valencia fue que vendí el coche. Vendí el coche, me subí a la bicicleta y descubrí mi libertad. Esa que había tenido con 11 años, que la coges y que recorres todo. Luego es que me da la sensación de tener chofer, porque llegas a un sitio, aparcas en la puerta y cuando sales ahí te espera. Es una maravilla. Pues aquí estamos, en el Túria, en el mismísimo Túria, en el corazón del río.
El alma de Valencia es una maravilla y os voy a presentar a una amiga mía que está aquí en un sitio pues espectacular. ¡Hola, Cora! Hola, ¿qué tal, Paola? Muy bien. Hola. ¡Qué bien! Qué gusto verte, Padillo. ¿Qué tal? Muy bien, qué maravilla de sitio, ¿no? Esto es una maravilla y una preciosidad. La construcción me parece de una belleza, toda hecha de cañas, porque todo esto está aprovechado del río, claro, ¿no? Sí, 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 sí. Todo esto es, la caña es invasiva. Entonces, esto nace una iniciativa de la Asociación en Defensa del Paisaje de Pedralba, pues para transformar y reutilizar la caña y transformarlo en algo tan bonito. Pero, y por ejemplo, la construcción lleva escaña, los neumáticos, ¿no? Para, sí, para enganchar, que me parece una, sí, manera, sí, muy buena también para reciclarlo. Sí, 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 sí. Y todo palés, ¿no? O madera, eso. Sí, esto lo hicimos después. Esto fue el tema de poner toda esta plataforma de este suelo de madera. El suelo porque pusiste tú para bailar. Claro, porque si no, no puedes bailar. Lo primero tiene que haber suelo y lo segundo, el linóleo para arriba, el linóleo para abajo. Sí. Cualquiera que se imagina aquí una barra y un chiringuito de copas, pero bueno, no tiene nada la pinta. Eso, ¿no? Podría ser una opción, pero no la única, por supuesto, ¿no? Pero sí, mira, de momento tenemos aquí actividad los sábados y los domingos haciendo yoga. Ah, pues me voy, sí, a apuntar, sí, porque solo por el entorno, la verdad que vale la pena, ¿eh? Y bueno, estamos creando ahí todo un aparato de arte, naturaleza y ruralidad. Me encanta este sitio, me encanta. Me ha dejado, no lo había visto y me parece un acierto. Bueno, Cora. Bueno. Nos vemos pronto. Nos vemos. Me alegro, sí, de verte. Yo también. Ah, ya nos abrazaremos bien en otro momento. Eso. Venga, hasta chao. Luego. Hasta luego. A mí me encanta el campo. No podría vivir en la ciudad. Cuando me divorcio, pues no me apetece quedarme en Madrid. Y entonces pensé, ¿y dónde tengo amigos? Y es que se me presentó la imagen de Montesinos así como delante y dije, ¡Valencia! Y es que se me puso una sonrisa en la cara. Porque es una cosa que yo venía rumiando desde muy joven. O sea, siempre me gustaba esos campos de naranjos y decía, yo ahí algún día me iré a vivir. Comarca de l'Horta Nord constituís un dels tresors ambientals i humans més importants de tots els que envolten València. Pobles plens d'història que han alimentat gent des dels seus orígens. Alqueries i séquies que han teixit una xarxa de fertilitat generosa i fructífera. Tot un paradís en el llindar de la gran ciutat. En este paisatge, a la dreta del barranc del Carraixet, és on està el cor de la nostra convidada, la cantant i música Mari Giner. Cantaré, cantaré, la nostra llibertat. Ai, de la gent que ha oblidat, les penyoles ben farcits, les veus de la llibertat. Però no si vols fer... En esta casa va néixer la meua iaia, ma mare, la meua germana i jo. Està feta de fang i pallús i és una de les més antigues d'Alboraia. I això era una tenda de saladura. Li deien Mama Amparo perquè era una dona que sempre ens ajudava molt. Érem una família molt humil i ma mare pobreta li costava molt arribar a final de mes. Aleshores, la dona sempre ens fiava. Amb la veu del meu país. Mira, mira, aquí, veig? Ui, Mari, què passa aquí? Com sí, bonica, com estàs?
Uy, pues mira, preparant algo para la poesía. Ay, contame. Conchi y yo estem molt relacionades perquè la meva germana i jo varen formar un cor fa uns anys. El cor Ionar Xiner en homenatge al nostre pare i ella està en el cor. Tu te'n recordes de la tia Roseta i la tia Marina, que també eren dos veïnes nostres, que la Roseta era molt riñosa i se posava baix de la finestra de ma casa i jo li tirava aigua i deia, està plovent, està plovent. I la Roseta, com estava a mi cega, ai, està plovent i se n'anava. Fa que se n'anara. Este carrero ha sigut sempre, igual que la replaceta, plena de crios, plena d'ambient. Molt viva. I ha sigut de molta gent. I a més hem sigut tots una família. La Mari me l'enduia jo per ahir i no hi havia lloc on no mos ballara. En el cine, en el descans de les dues pel·lícules que ficaven música, buscant a Mari, i Mari estava a soles en l'entaulat en 4 anyets, ballant la musiqueta. They try to make me go to rehab, I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you're no, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, just try to make me go to rehab, I won't go, go, go. Aquí dintre hi ha una guitarra molt especial que està dedicada al meu fill, perquè té el cognom meu i el de la meva dona, i és una guitarra Bros. Sempre que vinc aquí per la zona, per Dénia i tal, la porto perquè la guitarra sent que està més a prop d'on va néixer. Jo sóc així, sóc molt romàntic. Llavors em vaig apropant i em va dient «Sí, sí, aquí me hicieron a mí, me hicieron a mí». I dic «Sí, sí, ya llegamos, ya llegamos». I ara vinc a portar-li als creadors la guitarra perquè li facin un cop d'ull. M'abuelo i m'abuela es van conèixer treballant de luthiers, van conèixer, van enamorar i van crear Guitarras Bros i la família Broseta. Es va crear tot d'una. Les Guitarras Bros les coneix no només gent d'Espanya, sinó de fora d'Espanya, no? El cas més sonat, que em sembla maquíssim, és l'Amy Winehouse. A mi la història de que Amy Winehouse va vindre al nostre taller, va compondre el disc de Back to Black a la nostra guitarra, això és un superhonor per a nosaltres. Will Smith, Black Eyed Peas, vull dir, moltíssima gent, Alejandro Sanz... Sempre parlem de noms molt gordos que venen i de totes parts del món, però sí, la terreta venen molts, hi ha molt, molt d'art en la terreta. De la casa. Del Castillo. Hombre. Com estàs? Què tal, Edu? Com estem? Molt bé, i tu? Molt bé, tenia moltes ganes de voler. Això és saludo normal i això és una abraçada, no? De col·legues, dic jo. Què tal, guapo, com estàs? Molt bé, i tu què tal? Bé. És un honor sempre tenir-te a casa. Home, per mi venir aquí és, mira, per mi i per ella. Doncs Edu i jo som amics de fa molts anys. Vam coincidir un dia a través d'un amic nostre i des d'entonces que el considera la meva família. Som una mica família. I són aquestes històries que neixen molt ràpid i que es mantenen amb el temps. La mantens bé, la toques bé, les cordes estan un poc gastadetes. No, home, no, sí. Però sí, un poquet. Hòstia, tu ets una miqueta massa perfeccionista, no? Saps que nosaltres som un poquet massa quisquillosos. Mon pare ens ha inculcat sempre molt la perfecció no existeix, però estar el més prop possible de la perfecció. A veure, te'n recordes de les maderes que treballava? Això t'ho va guardar mon pare a postes per a tu. El pare d'Adam, aquell mateix dia em va dir et vull regalar una guitarra
que no te la puc regalar ara perquè són unes fustes que el meu avi tenia guardades i porten 50 anys secant-se. Com els vins, el Gran Reserva, tenim maderes molt antigues guardades per meu avi, per mon pare, i Edu té la madera més antiga que tenim. I quan arribi el moment te la faré i les va deixar en un racó preparades per mi. Desgraciadament mon pare va faltar i l'hem tingut que fer els meus germans i jo. Sí, la promesa s'ha complit. S'ha complit, sí, sí, està. I ojalà el teu fill la toqui algun dia. Jo crec que tinga més art que el pare, això és... Tocant la guitarra ha de tenir més art, això segur, perquè jo no en tinc, jo no en tinc. Que a més la guitarra porta els cognoms del meu fill, Soto Pasqual, i com jo sé que ja no em dóna temps de ser un gran guitarrista, perquè no dono per tot i no puc abarcar tot el que m'agradaria ser, espero que el meu fill algun dia la pugui disfrutar. Pues parlant de nens, ara després et presentaré a un nano que toca, que és una meravella. Sí? M'atreviria a dir-te que des de Paco i Lucía no hi ha res igual. Sí, el tens aquí? El tinc, sí. Vols veure'l? Sí, doncs anem. Anem. Aquí estamos en Pedralba, al lado del Turia, es uno de mis sitios favoritos. Me encanta venir aquí a comer, a pasearme por el río y sobre todo a ver a mis amigos. Buenas, hola. Tengo sin verte y ahora, ¿eh? Y ahora que debiese por Pedralba, ya. Pues a Rafa le conozco desde hace muchísimos años porque he trabajado mucho con él. Él trabajaba con Francis Montesinos y entonces en moda, pues yo creo que desde que tengo 22 años o una cosa así, he estado trabajando con él. ¿Y qué estás leyendo? Pues el mini diccionario de pedralbino castellano. ¿Y eso por qué? ¿Qué pasa? ¿Que tenéis aquí un lenguaje especial o qué? Sí, según Dios, cuando llegó al planeta, dijo a los franceses hablar francés, a los ingleses inglés y aquí en Pedralba hablar como queráis. Y tenemos este mini diccionario. Qué bueno. Del 69. ¿No? Escarragurciarse, que es zurriarse. Y luego malfatán, que es Aragán, que esa es una de las que más se utilizan, porque a mis amigos creo que se lo llaman muy a menudo malfatán. ¿Y ahora dónde vamos? ¿A la calle La Acequia? Vamos a la calle La Acequia, me encanta. Que es la última parte del pueblo, la más nueva, que está construida sobre la acequia mayor, que viene del río Turia, que regaba antes los campos. Pedralba es un pueblo de unos 3.000 habitantes, pequeñito, y sin embargo tienen un museo de arte contemporáneo que podría ser la envidia de muchas capitales. La idea de abrir un museo en Pedralba obedece precisamente a que el dueño del museo, que es al mismo tiempo el propietario de la colección, es natural de Pedralba. Nació en Pedralba y quiso que en Pedralba hubiese un museo de arte contemporáneo. ¿Cómo podría resumir mi relación con el arte? Pues es que no es un resumen, porque para empezar, mis padres son dos artistas, luego mi padrino también, a mí me bautiza Picasso, o sea que quieras o no, fui tocada por el arte. Aunque parezca un museo pequeño, es grandísimo, tiene cantidad de espacios y con muchísima obra. Hay unas 400 obras colgadas, 200. Pero ¿qué pasa?
pasa siempre con la cultura, que tiene muy poca ayuda, muy poca divulgación, y al final la gente lo conoce por boca a boca. Efectivamente, el visitante puede ver el retrato del propio coleccionista en una de las obras. He hablado en tercera persona, pero el propietario soy yo. Puedo entender lo que ha sufrido Vicente o lo que le ha tocado pelear para sacar adelante este museo, porque mi madre también en su momento hizo uno en Segovia, en Turega, ¿no? El Museo de los Ángeles, un museo maravilloso con unas obras todas espectaculares. Esto es una muestra del tipo de obras que puede conocer el gran público, como la escultura de la Vamp del equipo Crónica, que en su momento fue muy potente, y este tapiz de Valdés. Y esto es solo un pequeño ejemplo de todas las obras que os podéis encontrar aquí en el museo. Vivir rodeado de obras de arte, sobre todo de obras de arte en la que cada una de ellas has dejado tu propio sello, al adquirirlas, al haberlas negociado, al haberlas seleccionado, es algo así como tener un álbum de fotografías familiares abierto constantemente. ¿Podría vivir en un sitio sin arte? Poder vivir se puede vivir, pero el arte te hace la vida mucho más agradable y es un alimento para el alma que yo creo que es necesario. ¿Cómo te llamas? Juan Emilio Garrido Bustamante. Juan Emilio Garrido Bustamante. Lo suelta ahí toda la retaila, ¿eh? Aquí estamos con los hermanos Bros, el padre y los tíos de la criatura. Me han dicho que hay un instrumento que te vuelve loco. ¿Cuál es ese instrumento? ¿El clarinete? La guitarra. Ah, la guitarra. ¿En qué estaría yo pensando? Pues nada, ¿desde cuándo tocas la guitarra? Desde los 6. ¿Desde los 6? ¿Y cuántos tienes? 10. Pues Juan Emilio es un chicón que va a venir a comprar una guitarra como un altre cualquiera y nos va a asombrar a todos. Cuando va a venir tendría 8 anys, 8, 9 anys, y va a ser una pasada, porque así la verdad es que vienen muchos artistas que comencen muy pronto, pero lo de Juan Emilio yo no lo he visto mai. ¿Y cómo se te da? Bien. Él dice, bueno, bien, bien, no se te da mal, ¿no? Y a ti te veo muy humilde. Bien, nada, se me da bien. Vamos a ver cómo se le da al chiquillo tocar la guitarra. Venga, vamos allá. Una barbaritat, aquest nen. Ese compàs, ese toque que té amb tan xicoteta edat, és una passada. L'art és indiscutible que el té, el talent, les ganes. Dóna molt de gust veure un nen amb aquest art. Crec i espero que sàpiguen inculcar-li al nen que s'ha d'anar pel bon camí, no? El bon camí simplement de la humilitat, de fer bé les coses. Però vamos. Crec que tenim Juan Emilio per rato, eh? Aquest nen, jo crec que d'aquí un temps serà un nom conegut. Estoy por traerme aquí a mis tíos y a mi primo y así hacemos una reunión familiar como Dios manda, ¿no? ¿Y podrías cantarte tú algo ahora? Claro. Ah, claro. ¿No? La primera vegada que em vaig pujar a un escenari va ser per cantar. Jo abans sabia que era cantant que
contacto. Mira qué a gusto que estoy con la familia, bro, y los demás. ¡Vámonos! Que si ahora mismo me da una pintura, te pinto la casa de azul. Y aquí con los amigos que están grabando este arte. Hoy me despido contento, ahí cantando contigo. Volaré, oh, cantaré. Un no és cantant per pujar-te a l'escenari i cantar. Ni un deixa de ser cantant perquè no puja a un escenari. Crec que el que és cantant o músic perquè ho porta dintre. I jo sé que dintre meu tinc un cantant que me'l vaig empassar quan tenia X anys. El barranc del Carraixet és l'eix de la meva vida. No podria viure molt lluny d'ell. I mireu que bonic, quanta vida. Hi ha ànecs, cors marins, gavines, samarucs... És una preciositat. La gent ve ací a passejar, a fer esport, en bicicleta, com jo. És meravellós. Mireu quina ermita més bonica. És molt estimada per el poble. Es diu l'ermita dels Peixets i està situada a la desembocadura del barranc del Carraixet. I així ve tot el poble a festejar el miracle dels Peixets el dilluns de Pentecosta. La llegenda dels Peixets conta que anava el capellà d'Alboraia a donar-li la comunió a un moribund del poble del costat, al Màssera. I en això, que creuant el barranc del Carraixet, tropeçant l'aca i caigueren, i les hostietes se varen perdre en l'aigua. I en això, que els pescadors varen veure que de lluny quisien tres peixets en algo brillant, en la boca. I resulta que eren les hostietes, les tres hostietes. Rient i fa tan vent el teu vestit de flors és tan bonic i vas cantant la platja et va mirant. Això és força platja, la Venècia valenciana. Mireu que bonic, quins colors, quines casetes. Així podeu trobar de tot, restaurants, tendetes,
ve moltíssima gent a passejar i viu molta gent del poble. Qué suerte tenemos en Valencia. La huerta la tenemos aquí al lado. Por eso, en vez de ir al supermercado, yo vengo aquí. Salva. Hola, Paola, ¿qué tal? Buenos días. Muy bien, vaya días de lluvias que hemos tenido, ¿eh? Vaya, pero no viene nada mal, porque toda esta lluvia hace que crezca todo a una velocidad espectacular. ¿Y qué tienes ahí, coliflor? Pues mira, tengo aquí brócoli, verdura de temporada, brócoli, coliflor. Bueno, me tendrás que enseñar algo más, que tengo que llenar la nevera. ¿Quieres ver más? Quiero ver más. Venga, pues vamos. Venga, vamos a ello. El principio de todo es la alimentación. Hay que alimentarse bien, eso es lo que hace nuestro espejo. ¿No? Decimos que somos el espejo del alma, pero si no te alimentas bien, eres opaco. ¿Esto qué es? ¿Cómo se llama? Pues se llama col kale y últimamente está muy demandada. Yo no lo había visto nunca. ¿Y esto cómo se hace? Normalmente se hierve como una acelga, pero está muy de moda hacerlo al horno. Que es dura, ¿eh? Es dura y el horno, al hacerlo al horno, se seca y queda como chips. Qué bueno. Bueno, y veo que el huerto cada vez aumenta más, es más grande. O sea, ¿qué cliente la tenéis? Pues nosotros suministramos al cliente final. ¿Qué hay mejor que coger una lechuga en el campo y ese mismo día comértela? Saben distinto, la textura de la verdura se nota mucho cuando reposa. La frescura, sobre todo, es algo que lo notas en el paladar. Pues te voy a tener que pedir consejo, porque yo tengo un huerto y la verdad es que no se me da muy bien, porque... Claro que sí, es muy fácil. Vamos para allá y te enseño todas las novedades en los cultivos. Son todas cosas de temporada ahora. Por supuesto. Venga, vamos a ello. Yo tengo un huerto en mi casa, estoy empezando. Intento, me encantaría abastecerme completamente. No es tan fácil porque tenemos siempre el caracol que se lo come todo. En fin. Pero bueno, cultivo apio, tomates, pepino, pimiento, alguna coliflor o tal en temporada y luego hay alcachofas en el campo. Cultivar lo que te comes es una maravilla, porque coger el alimento de la tierra, no sé, te produce un placer especial y además siempre tiene esa textura de lo recién hecho, recién madurado, ¿no? Y es una maravilla, a mí me encanta. Paula, pues muchas gracias por la compra. Gracias, Salva. Hasta la semana que viene. Venga. ¡Uy! Mirad, qué maravilla. ¿Eh? Pura huerta valenciana. Esto es un lujo. Así que ya tengo comidita para toda la semana. Me voy.
Every breath you take, every move you make, every bound you break, every step you take, I'll be watching you. Vull tocar encara més el tema de una cosa autòctona, de les coses d'aquí, ens interessen les coses d'aquí. I què tenim aquí? Doncs la guirra, que és una ovella, que és molt especial. I m'han dit que hi ha un senyor, que ja el veig aquí, que és el Tomàs, que en té moltes d'aquestes ovelles. Tomàs, què tal, senyor? M'han parlat de tu. Mal o bé? Regular. Regular, bueno, em conforme. M'han parlat bé, m'han parlat bé. Ei, doncs és un plaer trobar-me amb un pastor, perquè avui en dia esteu una mica en extinció, no? Sí, en extinció total, total. I tu sempre t'has dedicat a això? No, era gerent d'una companyia de telefonia mòbil. Què dius? Sí, ho vas vendre tot i vas comprar un ganau i dic, au, si guanyi diners bé i si no, pues a viure dels animals. En sèrio? Sí. O sigui, tu eres, canvi radical. Tu eres un ejecutivo. O sigui, és molt interessant, no?, que una persona de sobte digui vull dedicar-me a això i és molt sacrificat però no tinc jefes, no? I dius, hòstia, que interessant. Això de no tenir jefes deu ser l'hòstia. No, m'han dit que hi ha una ovella que és autòctona d'aquí, que es diu Guirra, que portes la samarreta i tot, com a abanderado de la història, i que són d'aquí. Són valencianes, són valencianes. Van arribar ja fa, pues, segles i es van cruzar manxegues, segurenyes, i va eixir, pues, esta raça ja fa. I són aquestes? Sí. I què tenen d'especial? És una carn molt sabrosa. Li costa una miqueta més de fer que altres ovelles, però és molt sabrosa. I el cap, que ho tenen així en voltaet. Nosaltres li diuen que té renar. Això té molt de renar. En voltaet, que fa aixina. Ah, que fa aixina, és voltaet. Sí. I quantes en tens? Perquè aquí n'hi ha unes... Aquí n'hi ha unes quantes. Ara, en total, ne tinc unes 500. I si tens 500, tu baixes aquí? Hòstia, aquesta no me'n recordava que la tenia, no? Que de repente la veus que feia 3 o 4 mesos que dius, mira, ja està arrencant braguer. I tu la saps cridar, allò que fan els pastors de... Clar. Nosaltres ara les cridem, anem pa callà. Vinga. Ei, món! Ei, món! Ah! Món! Sí, és molt particular, no?, aquesta manera de parlar-li als gossos i a les ovelles i tal. Com em deia ell abans, està més feliç tractant amb animals que amb persones. Hòstia, això... Això et fa pensar, eh? Això és l'hòstia. Com em veus de pastor, nen? Bé. Bé? Bé. I es deixen tocar... Ei! Hola, hola, hola. Quan m'ha apropat l'ovella petiteta, dic, ostres, això a un nen li deu molar, no? Jo crec que sí, que l'Imel... Tinc ganes de portar-lo a la naturalesa, perquè encara és molt petit i encara no ho he fet. Però sí, jo crec que la naturalesa s'ha de... No sé, l'has de mamar des de petit, no? Vinga! Eia! Oye! Vamos ya! Bueno, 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 bueno. Sempre van juntes, no? Sí, sí. No se separen o què? Només tenen algo de por elles en un muntó. Molta enveja, en el fons, i molta il·lusió veure que una persona com el Tomàs de sobte porti una samarreta en pro de la lucha de la guirra, no? Vull dir, pues, em sembla molt, molt valent i molt maco. Anem on! Home, de pastor no sé, però de gos sí que et podria fer, Ahora vamos a comer en mi rincón favorito y además he quedado con mi mejor amigo. Vamos a verle. Cariño, pero bueno. Sí. Qué momento que no nos podemos achuchar, de verdad, Somos casi novios, ¿no? Mira, Francis Montesinos es el mejor diseñador valenciano que ha dado la tierra. Creo que fue en Barcelona
donde desfiló la primera vez para Montesinos, y desde aquel desfile hasta que se retiró. Ah, Silvia, que hola, es un crack. ¿Cómo estáis? ¿Qué tal? ¿Cuántas ganas tenía de ver? Hola, bonita, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Cómo estáis? ¿Bien? Se come muy bien. Muy bien. Bueno, hoy os voy a preparar unas cositas de la huerta de casa. Pues vamos a empezar con una coca de verduras, con la escalivada tradicional, y la berenjena la hacemos en cremita. Luego también os quiero poner una alcachofa, que sé que a Paola le gusta mucho. Y a mí. Haremos una flor con la alcachofa, le pondremos un huevo a baja temperatura y lo acompañaremos con un poquito de jamón ibérico y un poco de chutney, que también lo hacemos aquí con los productos que tenemos. ¡Qué maravilla! Se me está haciendo la boca agua ya, ¿eh? Y terminaremos con un postre que le llamamos la abuela Flori, porque la hacía mi mamá cuando yo era pequeñita y era como un regalo para los fines de semana. ¡Ah, qué maravilla! ¿Vale? Bueno. Me gusta la comida presentada con cariño, un poco con una historia. Está bien, hoy en día exigimos yo creo que un poquito más al plato, porque si no, para cocinar casero ya lo hacemos nosotros en casa, ¿no? Bueno, no me guardarás rencor porque te haya traído a Pedralba y no te haya llevado a Liria. A Pedralba. Siempre le digo, Francis, me voy a Pedralba. Y me dice, ¿por qué Pedralba? Y es que a mí, digamos que este pueblo me lo hizo descubrir mi amiga francesa, Brigitte, y entonces ella pues decía, ¡ay, vamos a Pedralba! Y entonces se ha quedado con Pedralba. Madre mía, qué buena pinta. Es un hummus casero que hemos hecho aquí en el restaurante La Pitanza, con verdurita valenciana de la huerta, y llevo una esponjita de remolacha. Espero que les guste. Genial. Vamos a empezar, yo voy a empezar a probarlo. En tu pueblo esto no lo hay. Francis, no te puedes quedar en Liria. Vale, compadre. Descubrir que Liria ya no era aquello de tardar una hora y pico con mi madre, el Sisens, andar acá la tía Asuncioneta, la paella del Dumenche. De repente vine a Liria y, ¡paf!, en media hora menos estaba ya en Liria de Valencia, ¿no? Aquello de pasar por todos los semáforos de todos los pueblos, todo eso, era algo que lo odiaba. Fíjate si lo odiaba, que yo llegué a decirle a mi madre un día, no, muchos días, yo creo que le decía, mamá, menos envidia, viviré en cualquier parte del mundo. Bueno, Francis, me ha dicho un pajarito y yo no sabía nada. Tuyo, el de Paola. ¿Qué vas a hacer en Liria, un museo? ¿Eh? Casi. ¿Qué no. es eso? Liria se va a hacer la fundación Francis Montesinos y la verdad me empeñaba mucho en que fuese Liria. Claro. Pero... A ver, Francis, a estas alturas, quien te quiera, que mueva el culo. Yo estoy muy contento porque primero es algo que me gusta mucho, es esa fundación, porque es un poco el legado de Montesinos, de esos 50 años. Vamos a brindar por ese Vamos proyecto. A brindar por la fundación. Por la fundación, Francis Montesinos y un poco Dominguín, por lo que me toque. Bueno, hija, tú no la imagen. La musa. La musa. La musa. La foto, vamos, no hay más. Si no es por ti, vamos. Todo, hija, en mi vida. Por eso te quiero. Por todo lo que me has dado. Bonito, es más bonito que un San Luis. Pepe, però quin lloc més bonico. La Mosaira, és preciós. I això? Pues mira, idees que n'hi ha. N'hi ha que fer alguna cosa per l'Horta d'Alboraia i vam pensar ja fa anys. Això és una alqueria que no estava molt visible, no estava res bonica. Estava feta a pols. I entonces, la Madonna, que li agrada molt l'arquitectura... La teua dona és una artista.
va ser l'encarregat. I durant 4 anys van estar construint això. Vosaltres veieu, és que no tenim res que envejar a ningú. Tenim de tot en Alboraia. És hotel també, 12 habitacions, tot és diferent. I una cosa curiosa és que tots els noms de les habitacions són les dones de la família. M'ho havien comentat. Sí, un feminista, nosaltres, ja. Molt bé, ai. I sí, i a més el restaurant, que sempre estem a guants. Pepe, ¿tú te recordes de cuando eran chicotets? Pues sí, no es más que tenga la memoria ya falla. Que la daña, pero yo no tengo mucha memoria. Eran veïnets. Vosotros teníeu, nosotros vivíem en la replaceta y enfronte estaba el forn. Y ahí es donde inventares el fartons. Sí, por supuesto. Ah, que fa falta que aneu a ajudar. Y anàvem, y vos ajudaba a pintar el fartons. Com estaven enfront, venia ella i els seus germans i mos ajudaven a pintar i tot això. I després vosaltres mos regalàveu caixes de fartons. Era meravellós. És una forma d'intercanvi, no? Sí. M'agrada moltíssim tornar a veure a Pepe. Ja feia molt de temps que no el veia. I per a nosaltres, no sé, ha sigut sempre una família molt important. Hem tingut moltes vivències junts. I ja te dic, m'alegra moltíssim de veure-lo. Fem un brindis per vosaltres i per aquesta preciositat d'Alqueria, sí. Per la Mosaira. Per vosaltres, per tota la teva família, que ha tingut molt el pensament. I tant. I mira, i per això, a veure si fem alguna cosa i animem a que se facin més Alqueries, Casa Rural, perquè això seria la salvació de l'hort. Però tan bonica com esta no crec. O que se feren millor. Millor. No n'hi ha problema. Millons. Millor. Si em seguiu, ara us ensenyaré un alberg que es diu Alberg Segària. Per què? Doncs perquè està a les faldes de la Serra de Segària i és un lloc amb un ambient molt familiar, envoltat de naturalesa, molt a prop de la ciutat i que, a més, és d'un amic meu que es diu Rubén i que és molt maco. Quan escapo de la ciutat i vinc a la muntanya, sempre tinc un pensament que m'acompanya, que és has de marxar lo abans possible de la ciutat. Mítel! Hey! Rubén, estava parlant de tu. Què passa, tio? Fet coses bones. M'han de ser a veure per aquí. Sí, bueno, mira, m'he apropat i dic... On de voy ahí? Han debía estar mejor. Pues l'Albert fa 3 anys que el regente, estava parat, no funcionava conforme tocava, volien donar un altre aire i em vaig fer endavant i vaig remodelar un poc les instal·lacions i demés. Crec que la muntanya ens fa més persones i em sento com més... Em sento en el meu espai. Un dia he de venir amb temps i descansat, perquè ara tinc el bebè i no puc. Però un dia he de venir a escalar, que a mi m'agrada molt. Tenim unes vietes d'escalada preparades aquí, que ja tenen el teu nom apuntat ahir, però quan vingues hem de pegar-li i fotre-li canya. Vale. I amb el nen podré fer coses? Home, per supost, sempre tenim activitats preparades. Els nens, quan venen així, venen a flipar, a desconnectar, a eixir a la muntanya, a córrer, a riure... Fem alguna cosa amb el criu i quan s'adormi... L'aliento jo. Tothom et parla del fet de tenir un nen, a partir d'ara la teva vida s'ha acabat i ja has d'estar amb el nen només.
I jo he entrat en l'època més creativa de la meva vida i escric més que mai. Jo sempre he sigut molt creatiu, sempre m'ha agradat molt oferir la meva inventiva, no? És molt maco treballar pels altres, però hi ha moments en què dius, hòstia, jo necessito explicar coses, també. Hola, senyor. Hombre, hombre, Edu. ¿Qué tal? Ja estàs. Ja estem per a cita volta. Què li has fet? Què li has fet? Li he fet de tot, tio, que el manteniment este que pagar a part. És que... Què li has fet? Li he canviat les cordes, el clavier, li he posat oli... És que ell no pot passar... Home, el mil·límetre... Cada 15 anys es deuen canviar. I l'has afinat, també, o no? Home, claro, està preparat. Bueno, que m'ho he passat molt bé. Que m'agrada molt, això com els mariners, no? Que diu que tenien un amor a cada puerto. A mi m'agrada tenir família a tot arreu. I tu saps que estàs a casa. I la meva família d'aquí sou vosaltres i... Jo crec que avui és un dia, no? Avui és un dia... en el que podríem brindar per l'amistat. Y yo no sé brindar sin una botella de vino. ¡Ella! Ay, a ver si algún día el vino aprende a andar. Y se viene a la mesa y brindamos con él. ¡Ole! Es un crack. Molt polifacètic. És que toques tots els temes i tot i ens divertim. És molt divertit. ¡Ole! Y vino, ven pa' acá, ay, vino, ven pa' acá. Toma. Aquí, la mejor manera que encontré para relacionarme con la naturaleza fue recuperar su latido. Y ahora os voy a enseñar cuál es. ¡Qué maravilla, tío! ¡Qué subidón oíros! Me encanta. ¿Qué estáis haciendo ahora? Pues seguimos con las clases, con el protocolo COVID y abriendo grupos todo el rato porque la gente se aburre y quiere venir a tocar. La verdad que os he echado un montón de menos, un montón. Jolín, pues cuando quieres te pasas por la escuela. Me lo he planteado y tengo que volver. ¡Hombre, claro! ¡Quiero tocar ahí! ¡Tengo un tambor preparado! ¿Sí? Estoy súper nerviosa por retomar la percusión. Hace 3 años que no cojo un tambor. Y no sé si me voy a acordar de todos los ritmos, porque cuando hablo con Aroma me dice, ¿te acuerdas de chorizo con pan? Digo, para marcar la clave de son, pues igual le decimos el agua con gas, para que la gente se lo aprenda. Y casi todos los ritmos tienen alguna regla mnemotécnica. Ay, chorizo con pan, sí. Y además es increíble. En cuanto oyes la palabra, dices, ya está. Tenemos una entradita que dice, ¿cuántas vais a suspender? Y luego el resto contesta, todas voy a probar. La verdad que he hecho un montón de cosas, no me he definido en un solo campo. Yo en principio quería ser bailarina, pero luego no he sido bailarina, he sido actriz de cine, de teatro, he hecho televisión, pero luego los mercados cambian y hay que evolucionar, no hay que quedarse estancado. Está bien, a mí no me importa buscarme nuevas aficiones.
La verdad es que necesito muy poco para ser feliz. Naturaleza, sol, buenos amigos. Por eso el Mallorca al Mont está aquí. Perlarc y ya se respira historia. Contamos cosetes. Vicky. Sí, se respira historia porque té molta historia. ¿Sí? Sí, de fet, bueno, les alqueries són d'origen àrab, però no se anem a remuntar a esa època. Va ser propietat d'uns reisos, va, en una època va ser propietat de la catedral, per això el nom del magistre, va ser habitatge d'un comerciant italià de la seda, segona residència de burguesos valencians. Caramba, quantes coses! I avui en dia, el Museu de l'Orxata. Ai, el Museu de l'Orxata. Quina il·lusió! Vicky, i quina classe d'activitats feu ací? Ací fem moltes activitats culturals. El que fem, Mari, és viatgem al passat. Ah, que bonic! La nostra idea és dur al visitant el que era l'alqueria i sobretot l'horta, com es vivia, i d'aquesta forma es pot entendre el passat i comprendre el present. A soles aixina es pot fer un futur a l'horta. Clar, a més és que l'horta és el nostre patrimoni, és una terra viva, productiva, i hi ha que defensar-la, no?, i cuidar-la. El projecte ens sembla una idea fabulosa perquè la gent puga gaudir d'un dia bonic ací a l'horta, puga aprendre, puga saber com es vivia abans, i me pareix d'una importància increïble. Ah, que bona! La millor horxata del món! Com no va estar bona l'horxata? Estem a Alboraia, que és un dels 16 municipis que conformen la denominació d'origen xufa de València. A Soles es cultiva la xufa ací a la comarca de l'Horta Nord en tota Europa. L'horxata està de categoria, m'encanta. Jo sempre ho dic, tinc horxata en les venes. És de veres que hi ha molts pobles del voltant que la fan molt bona, però és que ací en Alboraia, no sé, és la tradició, és el nom d'origen. I ja t'he dit, m'encanta en totes les èpoques, ja sigui hivern, estiu, soc molt horxatera. Des de 20 hores a Oriola de Morella, Guardamar. Des de 20 hores a Oriola de Morella, el meu lloc al món està ací a Alboraia, però el meu cor també està amb el grup Carraixet, un grup format per mon pare d'una rondalla en 1972. I, de fet, som el grup més longeu que hi ha al País Valencià. Ja estem per la tercera generació.
que estem així, carraixet, no al complet, perquè queden encara les nostres filles i fills, que són la tercera generació, que acaben d'entrar. Aleshores, està el meu cunyat Queco, Miri, Eva, Vanessa i la nostra mare Bonica. I ara us anem a fer un trosset de cançó, Estimem per estimar. A l'horta de València estan enderrocant barraques i alqueries i terra per llaurar. Qui vol la destrucció no ho fa per diversió, sinó per especulació. Canta i riu. Cada volta que canten la meva família, mira, mira com estic. M'emociona. I me diuen, Mari, és que eres molt plorona, però és que és de deberes, aquestes llàgrimes són de deberes. És una emoció preciosa, estem dalt de l'escenari i no sé, ens mirem i sentim una energia tan bonica, tan especial, que això no se pot explicar. Estimem el verd, estimem per estimar, canta i riu, obri els ulls i viu la vida sense opressions. Estimem la flor, estimem el verd, estimem per estimar. Bonica! Alboraia és tot per a mi, la gent que estime, la meva família que tanta música ha fet. Això, l'horta, tant de bo perdure per molts anys. Sense dubte, este és el meu lloc al món. Jo sempre he dit que no em retiraré mai i que em veig amb 80 anys fent de crooner o fent una pel·lícula o una obra de teatre. Bueno, senyors, perquè no hi ha pandèmia que nos separe, perquè no hi ha bitxo que nos separe per l'amistat, senyora. Gràcies per tot. Salut. Salut. Doncs com la vida és una mica cíclica, no? Tot comença i acaba més o menys igual, doncs envoltats de naturalesa, com hem començat, i molt feliç d'aquest dia, envoltat d'amics, de música, de vi, i aquesta cosa que m'agrada tant, el buen llantar. Com voleu que aquest no sigui el meu lloc al món? Si és que és aquest, home, va. Em feu emprenyar, si està clar, no?